L'autobús o la ruta es diu la ruta infermera i la idea és adreçar o fer arribar a la població la feina que fa la infermera, no? Una feina que moltes vegades és invisible perquè no s'acaba reconeguent o no s'acaba de saber tot el que pot arribar. Aquesta iniciativa surt de l'Organització Col·legial d'Infermeria d'Espanya, és una proposta de l'organització de tots els col·legis, és una iniciativa que busca aportar aquesta visibilització per tot el territori de l'estat espanyol, ha començat per altres províncies, es va iniciar després d'estiu i des d'aquesta tardor que ja està fent la banda est del territori espanyol i Lleida és la primera ciutat de Catalunya que acull el bus de la ruta infermera. Des de la Paeria hem recolzat des del primer moment aquesta iniciativa, des que ens ho vam plantejar, perquè anem en la mateixa línia que el Col·legi d'Infermeria, amb el que és la promoció de la salut. És una actuació que des de l'Ajuntament de Lleida volem impulsar a la ciutat, perquè creiem que és la base per tenir tots els ciutadans una ciutat saludable. Llavors, en aquest sentit, també recolzem la feina que fan els infermers i les infermeres, com no pot ser d'una altra manera. Tots recordem l'època del Covid, que sortíem a aplaudir els nostres sanitaris als balcons, i ara potser no tenim aquesta necessitat perquè ja estem més bé de salut, però pensem la gran tasca que fan els infermers i les infermeres de Lleida i, com deia abans, des de la Paeria no podem més que agrair-los la feina que fan cada dia i recolzar totes les iniciatives com aquesta. L'autobús el tràiler té tota una sèrie de panels que van passant tota una sèrie de flaixos o de pel·lícules sobre la feina que fa la infermera, però a més hi ha una enquesta de salut que pot contestar la població en general, que va sobre com sent la seva salut, i a més hi ha un trivial, un joc per poder jugar o com a professional de la salut o com a població en general, que has d'anar contestant unes preguntes. Aquí, el que pugui vindre aquí tindrà l'autobús té de manera permanent 3 infermeres que atenen amb diferents consultes i tenim la qüestió una mica de partida entre tallers que fem a la ciutadania, atesos per diferents membres de la pròpia Junta de Govern del Col·legi d'Infermeres i les infermeres a dins que desenvolupen diferents enquestes, programes i proves per atendre de manera personalitzada totes les qüestions de salut que puguin atendre la població en general que pugui passejar per aquí, per l'avinguda Francesc Macià de Lleida. Es trobaran amb 2 o 3 infermeres que els escoltaran, els faran una sèrie de preguntes i en funció del que els expliquen els adreçaran per fer una sèrie de proves. Segons el resultat de les proves, els adreçaran als seus centres de salut. L'objectiu de la campanya és que la població pugui pujar i llavors valorem amb una petita entrevista si hi ha un problema de salut, si detectem un problema. Aquí tenim diferents proves diagnòstiques on es pot recollir les dades i una vegada que les tinguem s'envien per mail o s'escriuen i derivem al seu metge de capçalera o infermera responsable perquè continuï valorant si cal fer una intervenció una miqueta més acurada de la malaltia o de l'estat d'aquesta persona. Bé, jo estava mirant l'exposició, els temes, i m'han dit si m'importaria fer una prova, i dic, doncs no. I llavors m'han fet un parell de proves de l'atenció i un test de salut. Bé, força interessant. Bé, perquè també et fan veure que, ojo, que no solo es una cosa que t'has de mirar. Ha dado buenos resultados y me he sentido muy bien porque, en parte, yo nunca me había hecho una espirometría, por ejemplo, ni nunca me había medido a este nivel lo del tabaco, y todo me lo han mandado también por correo, los resultados todos me lo han mandado por correo, cosa que le doy mucha importancia porque si cualquier día alguna persona me está preguntando, ya sea mi médico de cabecera o lo que sea, pues voy a tener aquí los resultados. No fem una labor només assistencial, perquè la infermeria també té una labor
d'educació, d'investigació, també té una labor molt important que és la de sortir a la comunitat i fer prevenció per evitar que la persona tingui una malaltia crònica. Llavors, segons les diferents etapes i segons les diferents especialitats, les infermeres també han d'intentar saber quin és el seu lugar, perquè no només hi ha infermeria d'hospital, també hi ha infermeria comunitària, també tenim infermeres a les escoles. Venimos de la Universidad de Lleida, estamos haciendo enfermería y hemos venido aquí a conocer un poco qué labor hace el autobús de enfermeros. Nos han explicado un poco la ruta que hay por aquí y después hemos visto que hay unos paneles que te explican cómo prevenir el ictus, el sistema sanitario, lo que hace, lo que no. Después había unos paneles que teníamos que responder nosotros según nuestro criterio, nos hacían unas preguntas. Hemos jugado al trivial, que puede ser o para la población general o para enfermería, y son 10 minutos de juego y te hacen preguntas dinámicas sobre o neurocirugía o embarazo. Des del col·legi ens van contactar per dir-nos que venia aquesta ruta infermera aquí a Lleida i vam veure molt bona oportunitat de conèixer les llevadores, que són les infermeres especialistes en obstetrícia i ginecologia, i fer educació sanitària de les infeccions de transmissió sexual, que avui en dia generen un impacte molt important a la població i moltes també són desconegudes. Oferirem tallers dinàmics sobre malalties de transmissió sexual, mètodes anticonceptius, jocs i una mica de formació teòrico-pràctica. És un taller on volem donar visibilitat al cicle menstrual, al seu coneixement i també als productes que podem utilitzar durant aquest cicle menstrual, ja que també hi ha una repercussió medioambiental. Hem de canviar una mica la manera com menstruem per disminuir tot l'impacte medioambiental que requereix. I també conèixer-nos com a dones i el 50% de la població que representem, i conèixer-nos no només les dones, sinó els mascles, els homes, també que coneguin com és el nostre cicle menstrual, com emocionalment ens podem sentir en cada una de les fases, i és un taller que hem portat fent tot l'any passat, el curs escolar 2022-2023. Llavors portem unes làmines i amb aquestes làmines fem petits grups on treballem el cicle menstrual amb els diferents noms i així, i després també fem unes preguntes de veritat i fals, en els quals, mites i realitat, en el qual amb targeta vermella i verda, doncs els alumnes, l'alumnat, ens aixequen la targeta depenent de la que sigui correcta, perquè sigui una mica més interactiu. Doncs el col·legi, dins de l'acció que ha fet formativa de la ruta infermera, ens va oferir impartir aquest taller d'higiene de mans que va dirigit als escolars, a la franja escolar, sobretot de primària, per tal de promocionar la salut i fer visible l'entitat infermera, la tasca que fem les infermeres dins de la comunitat. Són nans i d'alguna forma ho han de fer d'una manera que sigui un joc. Llavors, el taller està definit com un taller molt pràctic, fem una part d'experiència de rentat de mans, on és molt visual, i en segon lloc se fa un petit joc molt interactiu dintre de la presentació. Més que res per poder visualitzar que és important la desinfecció de mans per prevenir les infeccions. El que interessa és, abans que apareixi la malaltia, evitar-la. I és la feina que es fa a comunitària. Campanyes com aquestes que poden arribar a tota la població perquè siguin conscients que ens hem de cuidar. A l'assignatura que fem intentem treballar el que seria l'aproximació sobretot a la realitat, a l'acompanyament dels pacients, amb l'acompanyament de les famílies, fent una mica, veient molt el que seria també la comunitat i la part real. Jo crec que amb aquesta visita que han fet avui han pogut veure diferents situacions, han pogut practicar de manera pràctica diferents realitats,
I, a més, amb el taller que acabem de fer, no?, sobre el tema de la sexualitat, jo crec que per l'edat que tenen, no?, que són alumnes, no?, entre 17, 18, 19 anys, per la seva situació que viuen ells, no?, quan surten, quan tenen relacions, pues realment ha sigut molt pràctic, no?, tant per la seva vida personal com per després amb la seva vida com a futurs infermers o infermeres. La verdad que venir aquí para nosotros es un aprendizaje, al final te enseñan cosas y también poner en valor un poco la labor de enfermeros y enfermeras que ahora tienen tanta problemática, una situación un poco complicada, y dar un poco de visibilidad porque al final son muy importantes en el día a día de cualquier centro de salud, hospital o tipo así de cualquier centro. Entonces, pues para nosotros es un placer el poder venir.